Senyores i senyors, bona tarda. Bon vespre i gràcies per acompanyar-nos avui a l'Ateneu Vilassanès en la presentació de la candidatura de la llista de Gent per Vilassar per aquestes properes eleccions municipals del dia 24 de maig, del proper diumenge, dia 24 de maig. És que encara hi ha gent que es va acomodant, diguéssim. Bé, abans de començar, dir-vos que quan he arribat he preguntat quanta gent vota a Vilassar. I m'han dit 20.000. Dic no, 20.000 són els que hi viuen. Voten o tenen dret a vot 16.000 persones. I jo pensava, doncs quan sigui a dalt ho veuré i sabré com anirà això. Primera feina que us encarrego per començar avui. I és, d'aquests 16.000, si cadascun de tots vosaltres que sou aquí, deixant els nens a banda, en convenceu a 20-25, en Joan serà el proper alcalde de Vilassar de Mar. Segur, n'estic absolutament convençut. L'altre dia a la ràdio escoltava una alta directiva d'una gran empresa catalana que explicava i s'atrevia a dir que les retallades i la política de retallades no té per què ser sempre dolent, no tenen per què ser sempre negatives. Deia que si les retallades serveixen per trencar determinades dinàmiques i a partir d'aquí, a través de la innovació, a través de l'energia, a través de les ganes, som capaços de generar valor, les retallades poden ser positives i servir per alguna cosa. I em va fer pensar en aquest vespre. Vaig pensar, és veritat, de vegades les coses s'han de trencar, s'ha de destruir per construir, per generar valor i perquè tot això sigui en positiu i serveixi en positiu. I a més, si a més de generar valor es genera a través de valors, això encara és més important. I la gent d'en Joan Roca, la gent de Vilassar, d'aquesta candidatura de Gent per Vilassar, que té ganes de treballar per la seva gent, en tenen molts de valors. I tot això ho entendreu en el moment en què comencem a desenvolupar aquesta presentació d'avui. Perquè tot allò que es fa amb ganes, tot allò que es fa amb energia, tot allò que es fa amb valors, sempre acaba sortint bé. Avui comencem, acabarem el dia 24 i suposo que acabarem molt millor. Perquè us aneu centrant tots i totes, us convido a veure un vídeo curtet i tots just després continuem. Soc en Joan Roca i encapçalo el projecte Gent per Vilassar de Mar. Els últims 8 anys he estat el primer tinent d'alcalde i he portat a terme les millores dels espais públics i del medi ambient del nostre poble. En la mateixa direcció, però amb una manera de fer diferent, perseguirem el mateix objectiu de dotar Vilassar de Mar de les infraestructures i instal·lacions necessàries. Ara estic amb Gent per Vilassar de Mar. T'hi sumes? Volem un model on el sector social, educatiu i de salut vagin de la mà, un model integral. Volem solucionar problemes, però també prevenir-los. Destinarem tots els nostres esforços als col·lectius més vulnerables per minimitzar les seves dificultats i oferir-los recursos socials. Ara estic amb Gent per Vilassar de Mar. T'hi sumes? La forta aposta que hem mostrat els darrers anys per impulsar i reinventar les tradicions festives de Vilassar de Mar seguirà sent una gran prioritat pel nostre poble. També continuarem donant suport als joves en la construcció del seu projecte vital i futur professional. Les beques de música, el zero recuperat anualment i el servei de mobilitat internacional que vam aconseguir en la nostra gestió municipal només és el principi de moltes altres accions que posarem en marxa per augmentar la participació juvenil. Ara estic amb Gent per Vilassar de Mar. T'hi sumes? Fomentarem els estils de vida saludable.
així com l'autonomia de les persones en la seva execució des de la infància a la vellesa. Soc de Gent per Vilassar de Mar. T'hi sumes? Vaig prometre que posaríem la tecnologia al servei de les persones, i així ho vam fer. Però encara queda molta feina per fer. Treballarem perquè Vilassar de Mar sigui l'Smart City de referència a la comarca. Farem de la transparència la nostra bandera i engegarem processos participatius en la presa de decisions. Aproparem la cultura i les arts a tots els vilassarencs i vilassarenques. Soc de Gent per Vilassar de Mar. T'hi sumes? Augmentarem la seguretat viària amb controls intel·ligents i crearem un carril bici per incentivar el seu ús entre els vilassarencs. Soc de Gent per Vilassar de Mar. T'hi sumes? Junt amb altres companys responsables d'altres regidories i amb totes les persones que s'han sumat a Gent per Vilassar de Mar, hem engegat aquest projecte polític per continuar treballant pel poble. Ara, però, amb una nova visió. Una visió que té com a protagonista la proximitat, la humilitat i la transparència. Dotarem Vilassar de Mar de modernitat i confort, fent de la Nacional 2 un passeig urbà, tot reconvertint la seva façana marítima. Volem un espai lliure al passeig marítim perquè tothom hi pugui circular còmodament i que l'Ateneu sigui una sala de teatre i cinema digital. Perquè estimem Vilassar de Mar, volem un poble on les persones i la seva qualitat de vida siguin la seva màxima prioritat. És l'hora de sumar per un futur millor i fent-ho de l'única manera que entenem, parlant, interactuant i sobretot escoltant-vos. A Vilassar de Mar tots sumem! Suposo que ara ja comenceu a entendre perquè jo ara fa un moment parlava de valors, deia que aquesta gent en tenen molts i que a més són la base primordial de tot el que és el seu discurs, i no només el discurs, sinó el seu projecte, el seu programa i les ganes de tirar endavant Vilassar de Mar. Bé, els heu vist una miqueta, ara m'agradarà que els aneu coneixent un a un i una a una. En primer lloc us vull presentar a la Roser Vidal i Roldós. La Roser va néixer i viu a Vilassar de Mar. Està casada i té 3 fills. És fisioterapeuta i emprenedora i des de fa 7 anys dirigeix la seva pròpia consulta Fisiosalut. És una persona compromesa amb el seu poble i també amb els seus amics. Els seus valors són l'empatia i la paciència. Us presento a la Roser. Hola, bona nit a tothom. Jo diria que sí. Perdó. Bona nit. Com ja us hem dit, tinc 3 fills i quan van néixer vaig pensar que la meva vida política s'havia acabat. Però quan em van demanar si volia participar en aquest projecte vaig dir que sí, perquè confio en la gent i confio en el projecte. Jo m'hi he sumat. T'hi sumes? La Maria Isabel Soto Pérez, casada i amb 3 fills, resident a Vilassar de Mar des de l'any 1997. Forma part del Departament Comptable Administratiu de MMCE Catalunya, del grup Quadis, des de l'any 1994, on també és presidenta del comitè d'empresa. Els seus amics la defineixen com una persona social, activa, resolutiva i compromesa. Els seus valors són la solidaritat i l'altruisme. Us presento a la Maria Isabel. Bona nit. Estic molt nerviosa. Jo vull lluitar sobretot per la inclusió, per la solidaritat i per la dignitat a les persones. Som Gent per Vilassar de Mar. En Lluís González i Figueres, nascut a Tiana, viu a Vilassar de Mar des de l'any 1997. Està casat i té un fill i 2 filles. És president de l'AMPA Vaixell Borriac
des de l'any 2014. Treballa a Granollers, al concessionari Gralla Motors, on és l'administratiu postvenda. També pertany a l'ADF, Agrupació per la Defensa Forestal, Burriac, des de l'any 2009. Els seus valors són la senzillesa, la humilitat i el compromís. En Lluís. Hola, bona nit. Un altre cop torno a estar davant de molta gent, no? Ara molta més. Des que soc aquí, a Vilassar he estat molt amb el teixit social d'aquest poble, no? I ara, des d'aquest projecte que ens han presentat, voldria fer-ho des de dintre del cor del poble, no? Des de l'Ajuntament. Així doncs que, endavant, ens hi sumem. La Susana González Rodríguez fa 26 anys que viu a Vilassar de Mar, té 40 anys, està separada i té 3 fills. És diplomada en Ciències Empresarials, però amb una clara vocació social. Treballa de cuinera, una de les seves passions, i ho fa a l'Espinaler. Li agrada molt la gent gran i els seus valors són l'altruisme i el positivisme. La Susana. Hola, bona nit. Quan en Joan em va trucar per oferir-me participar en aquest projecte, li vaig dir, Joan, tenim un problema, perquè jo la política va ser que no. I ell em va dir, mira, volem gent que treballi per Vilassar i que s'estimi Vilassar i que vulgui fer coses per la seva gent. I per això m'he sumat. O sigui que aquí estic, que per Vilassar. L'Albert Roca Brugués va néixer a Vilassar de Mar fa 20 anys. És titulat en batxillerat social a l'Institut Pere Ribot i en l'actualitat està cursant un grau superior d'activitats físico-esportives. Compagina els estudis amb la gestió d'una companyia start-up. Jugador de la Unió Esportiva Vilassar de Mar des dels 10 anys. Els seus valors són la perseverança, el treball i la humilitat. L'Albert. Bona nit i comentar que amb moltes ganes i il·lusió el jovent també suma a Vilassar de Mar. Som-hi! La Jessica Jiménez Rodríguez viu a Vilassar de Mar des de l'any 2009. Està casada i té un fill. És secretària de direcció per l'Escola Universitària Formàtic Barna, màster internacional executiu de direcció del Consell Professional de Secretariat de St. Charles College, Escola Europea. Ha estat secretària de direcció de Murga Publicitat i actualment treballa a Sibaris, a atenció al client i també hi fa tasques administratives. Els seus valors són la lleialtat i la honradesa. La Jessica. A tothom, el nostre repte serà garantir un bon present i un bon futur per la gent del poble. Sumem gent per BDM. Gràcies. Ara ve un d'aquells moments que us agradarà a tots. En Xavier Toboso i Masgrans. En Xavier viu a Vilassar de Mar des de fa 10 anys. Està casat i amb 3 fills. És metge digestòleg i ha treballat 33 anys a l'ambulatori CAP2 especialistes a Mataró. Mai ha militat en cap grup polític. Té esclerosi múltiple i per aquest motiu va en cadira de rodes elèctrica. Està molt conscienciat en les barreres arquitectòniques, tema amb el que porta lluitant des que viu a Vilassar de Mar. Els seus valors són la sinceritat i la confiança en les persones. En Xavier Toboso.
ens ha demanat que les paraules que us vol adreçar les llegeixi jo. Això vol dir que jo les llegiré, però mireu-lo a ell, sisplau. Des que vaig en cadira de rodes estic sensibilitzat davant de totes les barreres arquitectòniques. Per tant, vull defensar la mobilitat de totes les persones, amb diversitat física i la mobilitat de tota la gent gran. La Marina Tortosa Gil. La Marina va néixer a Vilassar de Mar l'any 1976. És soltera i treballa a l'escola Els Alocs com a monitora d'educació especial i de temps de lleure. Té més de 15 anys d'experiència al món de l'educació, sempre a escoles del poble. Els seus valors, la responsabilitat i l'empatia. La Marina. Hola, bona nit a tothom. Mai m'hagués pensat formar part d'un partit polític. Ara bé, quan em van proposar formar part d'aquest projecte no vaig dubtar ni un segon. I amb aquest projecte de Gent per Vilassar jo m'hi sumo. T'hi sumes? En Raúl Hernández Fernández. Té 35 anys i viu a Vilassar de Mar des que va néixer, concretament al barri del Barato. És encarregat d'una benzinera al poble i també entrenador titulat de futbol. És una persona preocupada pel seu poble i socialment molt integrat. Els seus valors són l'empatia, el dinamisme i el poder de superació. En Raúl. Buena nit. Tenía escrito lo que iba a decir, pero os voy a dejar que hable en mi corazón. ¿Vale? Amo Vilassar con locura, amo mi barrio con locura y espero poder aportar un granito de arena a esta candidatura, a este gran grupo humano. ¡Viva Vilassar y viva el Barato! En Xavier Frías Fernández. En Xavier fa 10 anys que viu a Vilassar de Mar, tot i que ha estiuejat tota la vida aquí. Està casat i té un fill. Ha treballat com a administratiu a l'Aula de Música de Vilassar de Mar i també 10 anys a la banca. Actualment és el president de l'AMPA de l'Escola Bressol de Vilassar de Mar. Practica el triatló i la bicicleta de carretera. Els seus valors, l'empatia i la competitivitat. En Xavier. Bona nit. Estic cagat. Bueno, a Gent per Vilassar de Mar no som unes sigles. No volem un país nou. El que volem és el benestar de Vilassar i que sigui un poble millor. Gent per Vilassar de Mar, sou molt bona gent. L'Anna Buch i Terrades. L'Anna està casada i té, no sabem si 1 i mig, 1 i 3/4 o gairebé 2 fills, però vaja, va per aquí. Va néixer i viu a Vilassar de Mar. És mestra d'Educació Infantil per la Universitat Autònoma de Barcelona. Treballa a l'Escola Bressol La Bressoleta com a mestra i a més li encanta la seva feina. Els seus valors són l'honestedat i l'empatia. Jo hi afegiria la simpatia. L'Anna. Hola, bona nit a tothom. Aquí em sumo amb ells. Mai m'hagués imaginat estar en un partit polític, però quan m'ho van presentar vaig conèixer tota aquesta gent i em van demostrar que volien treballar per nosaltres, pel poble i pels vilassarencs. Així que aquí estic. Gràcies.
En Miquel Vázquez Arenas. En Miquel va néixer i viu a Vilassar de Mar, en parella des de fa 11 anys. És net del primer policia municipal de Vilassar de Mar. És tècnic superior de gestió comercial i màrqueting i relacions internacionals. Professionalment ha arrelat al món de les flors i les plantes des de fa 4 generacions. Es dedica a la distribució al major. Els seus valors són la responsabilitat i la perseverança. En Miquel. No corris, No corris, Lutí, perquè, clar... Hi ha una aposta que si caiem paga cubana, que no volia ser jo. Hola, bona tarda. Primer de tot, com han dit els meus companys, no ens imaginàvem mai estar en un projecte, en un partit polític. Sobretot ens sentim orgullosos de ser vilassarencs, d'estimar Vilassar i veient els professionals que som, segur que ho tirarem endavant i farem un poble millor. Jo m'hi sumo. En Delfí Franquet Gómez, casat i amb 2 filles, viu a Vilassar de Mar des de l'any 2004. Treballa en el sector de la banca. És economista per la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials de la Universitat de Barcelona i màster en Direcció de Màrqueting per l'Institut Superior del Màrqueting. Els seus valors són l'empatia i l'honestedat. En Delfí. Hola, bona nit a tothom. Fa més de 30 anys que vinc a Vilassar i fa més de 10 que hi visc. I és la millor decisió que vam prendre tant la meva dona com jo. El primer que em diuen quan dic que soc de Vilassar de Mar és «Jolín, quin nivell és viure a Vilassar de Mar». I ara, que formo part de Gent per Vilassar de Mar, el meu objectiu és donar vida a nous projectes i encara fer més ric amb aquest meravellós poble. Moltes gràcies a tothom. Continuem. Us presento ara la Montse Villalonga i Coromines. La Montse és vilassarenca de naixement. Està casada i té un fill i una filla. És llicenciada en periodisme des de l'any 2006 per la Universitat Internacional de Catalunya i a més té un postgrau en Community Manager i Màrqueting Online. Treballa en un comerç del poble i també és freelance de la comunicació per diferents empreses. A més, ha jugat 20 anys a futbol sala amb el Vilassar de Mar i ha tingut l'honor de defensar la samarreta de la selecció catalana de futbol sala. Els seus valors són la perseverança i la tenacitat. La Montse. És un orgull per mi formar part d'aquest grup tan diferent i tan heterogeni, però tots tenim un denominador en comú. Volem que Vilassar de Mar sigui el millor poble. Us hi sumeu? En Raimon Brugat Font. En Raimon és nascut al casal de Vilassar de Mar a l'any 1973. Té 2 fills i tota la vida ha estat involucrat en el món de la planta. Actualment és el responsable d'un garden i és soci d'un viver de plantes cultius Brugat de la família. Els seus valors són la humilitat i l'emprenedoria. En Raimon. Bona nit a tothom. Porto uns dies amb aquest equip i la veritat que la il·lusió que transmeten no ho havia vist mai. I per acabar diré una frase que va dir un personatge important del nostre país: apreteu-vos ben forts els cinturons, que venen emocions fortes. Feu-nos confiança, que no us fallarem. No us fallarem. La Giselle Fontanet Cornudella.
Té dues filles i viu a Vilassar de Mar des de l'any 95 del segle passat, 1995. És infermera i educadora social per la Universitat de Barcelona i màster en Educació per la Salut per la Universitat de Lleida. Ha decidit dedicar la seva vida professional a la promoció de la salut innovant, incorporant des de l'any 2001 les tecnologies de la informació i la comunicació com a eines complementàries a l'atenció sanitària més tradicional. Forma part de grups de rellevància en Salut 2.0. L'assertivitat i la resiliència són els valors amb els quals s'identifica i els valors que l'acompanyen en el seu dia a dia. La Giselle. Hola, bona nit a tothom. Quasi, deuen ser ja les 9 de la nit. No? Anem bé. Jo us diria que jo avui desitjo un poble amb una manera de viure alegre, una manera de viure positiva, un poble que generi salut, que generi qualitat de vida, però sobretot des de l'equitat, des de la igualtat entre totes les persones. I us ben asseguro que això ho garanteix Gent per Vilassar de Mar. Us hi sumeu? En Jordi Agilaga i Gil. En Jordi està casat i té 2 fills. Va néixer a Barcelona i viu a Vilassar de Mar des de l'any 1995, tot i que hi ve des de l'any 1974. És administratiu comptable en el ram de la construcció. A banda d'això, és tècnic especialista en imatge i so. Ha estat col·laborador de Vilassar Ràdio, de Vilassar Televisió i de BDM TV, és a dir, Televisió de Vilassar de Mar, la televisió municipal per internet d'aquest poble. També ha col·laborat en la Comissió de Festes de la Parròquia de Vilassar de Mar. Els seus valors són el compromís, la discreció i la responsabilitat. En Jordi. Hola, bona nit. Mireu, jo sempre he pensat que tothom hauria de participar en entitats, associacions, voluntariat i també en partits polítics. Ara la meva il·lusió està en aquest nou projecte, amb Gent per Vilassar de Mar, perquè som la millor llista, som el millor equip. Tots sumem per Vilassar de Mar. En José Manuel Luna Corona. Està casat i amb una filla. Va cursar estudis de graduat social per la UPF. Ha estat 20 anys director d'oficina a Vilassar de Mar, pel que sent una forta vinculació i estimació per la vila. Actualment gaudeix d'una situació de prejubilació pel que pot oferir dedicació, experiència i voluntat de servei a favor del poble de Vilassar de Mar. Els seus valors són l'escolta activa i la voluntat de servei. En José Manuel. Bona nit a tothom. En principi, jo no havia militat mai en cap partit polític ni tenia cap afinitat política i d'alguna manera quan em vam proposar presentar-me o sumar en aquest projecte vaig posar diversos hàndicaps, però en definitiva em van saber convèncer perquè crec que formem un magnífic grup i crec que juntament amb en Xavier serem una mica l'experiència i com molt bé ha dit l'speaker, el que a mi em motiva és la voluntat de servei i les ganes d'ajudar i de contribuir amb una bona causa com és la nostra candidatura. La Gemma Sabater i Bové està casada i té una filla i un fill. Viu a Vilassar de Mar des de l'any 1999. Professionalment, ha codirigit durant més de 15 anys un grup d'empreses familiars. Des del 2011, exerceix de terapeuta formadora i coach especialitzada en esports i valors. És membre del Centre Excursionista Vilassar de Mar, el PIRI. Els seus valors són l'emprenedoria, la transparència i la vitalitat. La Gemma. Well, you're so stoned
nit a tothom! Realment estic molt contenta i emocionada de formar part d'aquest equipasso, diria jo, de gent per Vilassar de Mar. De compartir aquest projecte, un projecte creat per persones i destinat exclusivament a persones. Per això també m'hi he sumat. Estic plenament convençuda que tots els que formem part de Gent per Vilassar tenim els ingredients necessaris per aconseguir que tots vosaltres pugueu percebre, notar i sentir que fem i que farem accions per millorar el nostre poble. I com ho farem? Tenim clar quins són els nostres valors. L'escolta activa, la cooperació, la cohesió amb equip, el compromís, la innovació i un també molt important per nosaltres, i us asseguro que no ens falta, és l'entusiasme. Per què? Perquè sense entusiasme, sense energia i sense motivació, aquests valors no es poden transformar en accions. Els valors ens defineixen com a persones i nosaltres volem que els valors de Gent per Vilassar de Mar siguin els valors que ens defineixin com a poble. Moltíssimes gràcies. Home, per no haver fet mai política no està malament, no? Està bé, està bé. La Puri Martín Rivera va néixer a la localitat de Mondéjar, a la província de Guadalajara. Viu a Vilassar de Mar des de l'any 1996. Està casada i té una filla i un fill. És professora d'art en diferents modalitats i disciplines i té una àmplia experiència professional impartint cursos i tallers. Actualment fa cursos d'arts plàstiques dins de l'àrea de cultura de l'Ajuntament de Sant Just Desvern. Des de l'any 1995, a més, forma part de l'entitat cultural Aval, on n'és membre activa. Els seus valors són la sensibilitat i el respecte. Us presento la Puri. Hola, bona nit a tothom. Jo també, el primer, quan em van dir de participar en aquest projecte, el primer que vaig dir, jo no soc política, jo només soc una artista, però bueno, sempre he criticat com està la cultura aquí a Vilassar, que està en un segon terme, i llavors jo tinc una visió més participativa, més creativa, i la meva manera de dir sí és poder aportar el meu granet. Des de la meva experiència, que són 30 anys d'artista, 25 de professora, i ja està. En Jordi Tàpies i Tolrà va néixer i viu a Vilassar de Mar. Està casat i té 2 fills. És llicenciat en Administració i Direcció d'Empreses per la Universitat Ramon Llull, Institut Químic de Sarrià, i estudia un postgrau a la University College de Dublín, on completa els seus estudis econòmics. Professionalment, vinculat a la venda i distribució d'abrasius tècnics, treballa com a gestor comercial a Winterthur Technology Ibèrica. Ha estat regidor de Joventut i Festes Populars a l'Ajuntament de Vilassar de Mar durant aquesta legislatura. Des de ben petit ha format part activament de diferents entitats culturals i esportives locals com la Tropa Teatre. Els seus valors són, diuen, la serenor, la constància i l'honestedat. En Jordi. Bona nit a tothom. Caus a terra, molt avall. Creus que no te'n sortiràs, però amb els mesos te n'adones que tornes a començar. I a força de molt de caure i de tornar-te a aixecar, veus que les coses avancen. Ara sóc el que ara vull. Joan Roca, el meu alcalde, la meva gent, Gent per Vilassar de Mar, que bèsties!
Està bé perquè la cosa va pujant de to. En Laureà Folch i Millet. Està casat i té 2 fills. Viu a Vilassar de Mar des de l'any 1998 i és enginyer tècnic en telecomunicacions per l'Escola Universitària Politècnica de Mataró. Present a la Viquipèdia com un dels 200 protagonistes de la internet catalana. Ha estat, a més, president del capítol català de la Internet Society. Durant 2 legislatures ha estat regidor de Comunicació, Noves Tecnologies i Atenció al Ciutadà a l'Ajuntament de Vilassar de Mar. Professionalment, sempre involucrat amb les noves tecnologies, és director d'estratègia digital a la mútua ACPIO. Els seus valors són la innovació i la lleialtat. Diuen que també és molt tossut. En Laureà. Hola, bona nit. Jo el primer que voldria fer, si em permeteu, és felicitar la meva mare, que avui és el seu aniversari, fa 69 anys. Per molts anys, home. Després, si m'ho permeteu, jo, clar, després d'en Jordi Tàpies i de tota la meva gent, què puc dir, no? Però no diré res, el que faré és llegir un WhatsApp que acabo de rebre. Si m'ho permeteu, diu així. Bona tarda, Laureà, i entre parèntesis posa crac, és algú que en sap. Soc veí de Vilassar i et volia explicar una cosa. Resulta que aquesta setmana he vist l'Ateneu ple 2 dies. Però saps què passa? Que mentre dimarts era ple de cossos de seguretat, policies i gent polititzada, que no era del poble, avui és ple de famílies del poble, nens i nenes, gent normal com tu i jo. Ja pots dir als teus companys que tota la meva família i amics votarem a gent per Vilassar de Mar. I jo li he dit, gràcies, tu sí que ets un crac. Faràs bé perquè és el millor equip amb diferència i en Joan Roca serà el millor alcalde. Són persones amb valors que estimem el poble i compromeses amb la seva gent. Gràcies. La Núria Arassa i Rovira. La Núria va néixer a Vilassar de Mar fa 38 anys. Està casada i és mare d'una nena. Va estudiar Psicologia a la Universitat de Barcelona. És màster de logopèdia a l'ICEP i postgrau de psicooncologia també a l'ICEP. Des de l'any 2000 és responsable del Servei de Psicologia del Servei d'Informació i Atenció a les Dones de Pineda de Mar, Centre Anna Bachs. Des de l'any 2007 és responsable del Servei de Psicologia dels Serveis Socials de l'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols. Aquesta última legislatura ha estat regidora de Serveis Socials, Família i Gent Gran de Vilassar de Mar. Activa en la vida associativa del municipi, des de ben jove ha format part de la Comissió de Festes del Barato. La lluita vers la igualtat d'oportunitats en tots els àmbits és un dels seus cavalls de batalla. Els seus valors són la tolerància i l'entusiasme. La Núria. Hola, bon vespre a tothom. Bé, com ja sabeu, portem uns dies que ens anem donant a conèixer. Aneu veient la nostra forma, aneu veient el nostre nom, el nostre logotip, el nostre color. Jo voldria fer èmfasi en algo també molt especial per nosaltres, el nostre símbol, una onada. Una onada perquè diferencia el nostre municipi, tenim el mar i ens identifiquem tots amb el mar. I també perquè una onada és constant, és dinàmica i és un punt salvatge com el nostre equip, com gent per Vilassar de Mar. Gràcies. Està bé, feu patxoca, De debò que sí. Bé, en falta un. Falta una persona. En Joan Roca i Lleonard. Mireu, jo, en Joan,
En Joan i jo ens coneixem fa molts anys, Joan? Mireu si fa anys que ens coneixem. Jo no puc parlar massa tampoc, però jo el vaig conèixer amb cabell, diguéssim. En Joan ha sigut sempre una molt bona persona. En Joan, ja de ben jove, era un tio simpàtic, un tio empàtic, un tio del que te'n podies refiar, un molt bon company. En Joan, segurament, en algun moment va pensar què caram faig jo aquí de la meva vida. Amb el temps aquestes coses es curen i després un és capaç fins i tot de posar-se al capdavant d'un projecte i d'un col·lectiu de gent com aquesta, que no m'estranya, i aquesta de debò és veritat, és la bona gent per Vilassar de Mar. En Joan està casat i té 2 filles. Amb estudis de gestió d'empreses, és vilassarenc de 4a generació, és besnet d'en Pepet i la Tereseta del Rellotge. Enamorat de Vilassar de Mar, on sempre ha viscut i treballat a l'empresa familiar de producció i comercialització de flors naturals. Durant 2 legislatures ha estat primer tinent d'alcalde i regidor d'Espais Públics i Medi Ambient de l'Ajuntament de Vilassar de Mar. Els seus principis polítics són els valors basats en l'humanisme, la justícia social i el respecte a la dignitat de les persones. En Joan és molt aficionat a l'esport en general, tots ho sabem, especialment al futbol. És soci de diferents entitats i clubs vilassarencs. En Joan és el cap de llista a les properes eleccions municipals de Gent per Vilassar de Mar. En Joan és el futur alcalde de Vilassar. Entre altres coses perquè hi ha molt nivell aquí. En Jordi juga amb avantatge, juga una altra lliga. En Jordi juga una altra lliga. Aviam, per on te podríem començar? Surto del guió, perquè m'agrada sovint, m'agrada sortir-me del guió. Clar, hi ha hagut diverses coses. Primer de tot, he guanyat un sopar. Ho explico o no ho explico? Perquè això no estava al guió, ho podria haver perdut. Va haver una persona de l'equip, no direm noms, Gemma? Que va dir, quan sortiu a parlar en públic, perquè, anem enrere, els vaig obligar a parlar jo, no volia parlar ningú, ja ho heu vist, porten mitja hora parlant. I els vaig dir, heu de parlar tots, jo vull que parleu tots, som un grup, som tots iguals, aquí no hi ha jerarquies, aquí ningú mana més que l'altre, i vaig dir, vull que parleu tots. Uns els feia més gràcia, altres menys, més que més, Isabel. Però la Gemma, que sempre ja heu vist que dona força a tothom i sempre troba una solució, va dir, no sé qui ha dit que quan surtis a parlar te'ls has d'imaginar tots despullats i et passa tot. No cal que us comenceu a tapar, que no m'està passant això. Però llavors això va anar degenerant amb l'espitx que havien de fer algú havia dit la paraula despullat. Jo quan he vist en Jordi embalant d'aquest, vaig dir, aquest la fot, aquest serà aquest. I no ho ha dit ningú, tant, hem de veure un sopar. Una altra cosa que també m'ha fet pensar l'Una és com els antics es diuen pel cognom, com els col·legis d'abans. Quan ha dit que el Xavier i ell eren els més vells, jo quan vaig tenir la llista vaig dir, el tercer més vell soc jo. Ja ho veieu, una mitjana d'edat l'he calculat 39,6. Començo a fer nosa jo. Començo a fer nosa que apreten molt fort. És un gran equip, és un projecte pensat a mitjà i a llarg termini, no és una flor d'un dia per buscar res, sinó que és una idea que entre uns quants hem tingut i que s'hi ha sumat moltíssima gent, i no només els que estan aquí, i doncs el que volem és que Gent per Vilassar tingui un recorregut, que ens feu fora els que estem a davant i que aquesta gent i d'altre que s'hi vagi sumant doncs sigui el que porti això endavant. Vaig a posar-me en el guió
perquè si no em desvio massa i també sempre xerro massa. No sé si toca per protocol o no, però ho faré així. Començaré pels agraïments i primer de tot, com no pot ser d'una altra manera, agrair-vos a tots l'assistència. El repte era molt fort, el repte, si m'ho permeteu, ens acollonia, perquè són molta gent i aquí, uns que tenim certa experiència, sabem que si no portes alguna patum costa molt d'omplir l'Ateneu. I la patum que hem portat som nosaltres mateixos, la nostra gent, la nostra família, la gent que ens ha fet confiança i ens heu respost. Doncs moltíssimes, moltíssimes gràcies per estar a la sala com està, de plena, i el goig que fa, doncs ho estem eternament agraïts, perquè la veritat és que teníem certa por, ho podem dir, que estàvem una mica espantats. Perquè clar, imagineu, no venim a parlar aquí dels demés, però no fa massa va venir el Junqueras a la sala Carragó i la va petar, però clar, n'hi caben 120, aquí són 6 files, vull dir que aquí som uns quants més, i sense portar cap vedet del lloc, sinó que portem les persones, el poble, que és el que en definitiva nosaltres creiem que per aquí hem de treballar. El següent agraïment, si m'ho permeteu, quasi bé a l'alçada de vosaltres, aquí ho veieu. Això és el Dream Team, que us dic jo. Aquests en fotran fora en 4 dies, perquè apreten molt fort, gent potenta, gent preparada i sobretot gent bona i bona gent. Gent bona i bona gent. La gent que ens agrada, que t'agrada envoltar-te, amb qui ens sents a gust, amb qui tens ganes de trobar-te i amb qui tens ganes de compartir idees, projectes i millorar el benestar, el confort de les persones i del poble. Agrair també, que algun deu haver per aquí a la sala, perquè em sembla que no he tingut la fortuna de saludar a tothom, agrair també a tots els col·laboradors anònims. Col·laboradors anònims perquè muntar aquest tinglado en 2 mesos ha sigut una feina bàrbara. No us podeu ni arribar a imaginar les hores, treball, esforç, però quan l'entusiasme pot i tira, doncs te'n surts i aquí estem, un dia com avui, que és el nostre bateig públic, la nostra festa gran, la nostra festa major de sortir al carrer i explicar-vos les nostres idees i el nostre projecte. Per tant, un agraïment a tots els col·laboradors anònims que aportant el seu treball, uns la feina, material, i tots cobrant més o menys la mateixa tarifa, la tarifa de l'amistat i la tarifa de sumar-se a aquest projecte, d'engrescar-los, de seduir-los al projecte i voler col·laborar. Per tant, gràcies a tots aquests col·laboradors anònims que ens estan portant fins aquí i esperem que encara més enllà. Gràcies també a un altre col·laborador, aquest no tan anònim, ja que per mi és un dels millors comunicadors del país, que és el meu company de pupitre a tercer de BUP, el Quico Sanchís. Per tant, moltíssimes gràcies. A tercer de BUP devíem tenir 16 o 17 anys i ja podeu fer números el temps que fa que ens coneixem i no ens veiem gaire, per no dir molt poc, i l'amistat continua. Això què vol dir? Bona gent, bons valors, bona persona i un excel·lent comunicador. Gràcies, Quico, per haver cobrat també el mateix preu que els altres col·laboradors que he dit abans. Gràcies també, no sé si toca, però em ve de gust, a tots els treballadors municipals, els treballadors de l'Ajuntament. Tots sense exclusió, des de la brigada municipal, la policia, funcionaris, no funcionaris, tothom que treballa a l'Ajuntament, perquè ells també han patit, com alguns sabeu i altres no us podeu ni imaginar, unes formes inadequades per part del màxim responsable de l'Ajuntament, com hem patit alguns altres. Gràcies també, evidentment, a la meva família, a les 3 noies que tinc a casa, per les meves absències, els meus mals humors i les hores robades a la família, perquè aquesta feina roba moltíssimes hores a la família, preparar-vos, familiars. Una mica ja ho sabeu, perquè aquests dies ha sigut una mica de rotllo dur. Però això continua i aquesta gent està engrescada i us robaran hores. Per tant, gràcies a la meva família i gràcies de passada a les famílies de tots els companys i companyes de la candidatura. Gràcies quan dic a la família també hi incloeixo el meu germà per la seva eterna paciència amb mi. Jo sempre dic que em costaria tenir un germà com jo. Doncs ell gràcies per la seva paciència que sempre ha tingut amb mi. Gràcies també al meu pare i la meva mare. El meu pare perquè suposo que és qui m'ha empaltat aquesta estima per Vilassar de Mar. Suposo no, segur. I gràcies també a la meva mare perquè és qui m'ha educat
en aquests valors de servei a les persones, oi que jo sé perfectament que mai estaré a la seva alçada. Gràcies també a una persona que va marxar fa poc més d'un any, però malgrat no està aquí a la sala, estic segur que jo el sento molt a prop i sé que estaria aquí també engrescat amb aquest projecte. Gràcies, Nani. I per acabar, com també alguns ja us deveu imaginar, això no ho haig de tocar, m'heu dit, oi? Com ja us deveu imaginar, doncs, el Desi. El Desi, el millor mestre que un pot tenir en política municipal. Un exemple d'honestedat i un cervell innat, privilegiat, al servei de produir idees i totes encaminades a millorar el poble i sempre sense cap mena d'ambició política, no l'ha tingut mai, però per sobre de tot això, que no és poc, per mi un amic amb majúscules, amb tot el que significa la paraula amic, que són d'aquelles persones que saps perfectament, poques, en tens molt poques a la vida, que no et fallarà mai, mai et fallarà. Ara ha decidit fer un pas enrere i dedicar-se a la família, al seu net, a les seves aficions, el pàdel bàsicament, i anar deixant aquest ritme frenètic de la política municipal que ha sigut sempre, com tots sabeu, la seva passió. Demano, sisplau, Desi, no sé on ets, posa't dret i un fort aplaudiment de part de la sala. Abans d'entrar una mica en matèria, no us vull atabalar gaire. L'altre dia vaig sentir que el cervell té capacitat de percebre en funció de la resistència del cul i no sé com aneu. Suposo que encara tinc una mica de marge, però suposo que no gaire més. Abans d'entrar una mica en matèria, malgrat he promès no parlar gaire del passat i molt menys de certes persones, no puc deixar passar les paraules que fa poques hores es van dir en aquesta mateixa sala, on se'ns acusava als meus companys exregidors i a mi mateix, per part del senyor alcalde, de deslleialtat i ambició de poder. Això no ho admeto. Mentides ja ens n'ha dit prous. Deslleialtat és exercir la nostra responsabilitat fins al final, fent sempre bé la nostra feina, com ell mateix reconeixia sempre públicament, i portàvem les regidories més potents de la casa, com heu vist en el vídeo i com tots sabeu, tapant-li les vergonyes en benefici d'un alcalde sempre absent, mal educat, prepotent i gens transparent? Ambició de poder és sortir de la zona de confort on estàvem i manifestar públicament que amb aquest senyor no tornaríem a continuar, ja ho vam dir fa molts mesos. Això és ambició de poder? Deixar una cadira que teníem pràcticament, jo podria dir, garantida, si no haguéssim seguit callant? Per mi, per nosaltres, ambició de poder és voler ser alcalde únicament per projecció i benefici personal en contra de la voluntat de la majoria del seu govern municipal i en contra de la militància que no se li ha donat el dret a decidir qui volia que fos el seu candidat a l'alcaldia. I prou, ja no vull fer més retrets, però hi ha coses, hi ha ferides que encara no estan del tot tancades i costen de pair. Ara toca parlar de present, de futur, d'alegria, d'entusiasme, d'empenta, d'un projecte que el veiem. I com que el veiem, ens el creiem. I com que ens el creiem, penquem. I com que penquem, les idees, la feina, no para. Així que avui, com us he dit, és el tret de sortida de la campanya electoral i voldria ser capaç de transmetre-us aquest entusiasme que tenim els que estem ara mateix aquí dalt, transmetre-us a vosaltres i també, com ha dit en Quico, que el transmeteu vosaltres a uns altres i que així anem fent xarxa i d'aquesta manera puguem aconseguir l'objectiu
que penso que és el que n'hi aniria millor per Vilassar de Mar veient l'equip que portem i comparant amb altres equips. És un projecte, com han dit els companys, i el mateix Quico també, que està basat en dos potes, no té secret, és una obvietat. És el servei a les persones i estimar i l'orgull de ser de Vilassar de Mar i millorar-lo. I fugint sempre dels partits polítics. Per sort, suposo que no hi ha gaires militants de cap partit polític, i dic suposo perquè ho poso com a exemple. Quan algú s'oferia per incorporar-se al projecte o algun dels promotors el anàvem a buscar, en cap cas, li van preguntar a ningú què votava, de quin partit era, si era d'un partit o no deixava de ser un partit. En cap cas ho van preguntar, mai. No ens interessava, no ens interessa, però als municipals sí que ens interessa el que votin. Aquí sí que aquí esteu amenaçats de mort. Però no ens interessa. T'interessa el benestar de la gent? T'interessa ajudar? T'interessa les persones? T'interessa Vilassar de Mar? Vols millorar-lo? Hi ha alguna cosa, com deia la Puri, que no li agradava? Incorpora't i mirem de buscar solucions. Aquest era el nostre interès. Cap més. Per això és un equip, com també ha dit algú, no recordo, heterogeni, que fins i tot va ser molt divertit els primers dies perquè semblava el primer dia de col·legi, d'allò que no coneixes els companys, en molts casos ens havíem d'anar presentant un per un, i qui érem i què fèiem i tal. Però en molt poc temps, de seguida, els llaços es van estrènyer. I d'ara jo penso que alguns apenas hem tingut poques converses perquè el ritme frenètic de la feina encara no ens ha deixat ni anar a sopar un dia tranquil·lament, que el tenim previst per la setmana que ve. I poder fer una cosa més distesa perquè ha sigut feina, idees, projecte, programes, a més sempre amb el timing, el laureà, que és tossut i pesat, la impremta, la xarxa, el no sé quant, anàvem a tota màquina. Però el denominador comú, com deia, i agafant el fil de què els hi preguntàvem, o qui eren, o per què venien, o per què els anàvem a buscar, si us hi fixeu, si heu escoltat una mica les presentacions, tots estan vinculats amb alguna entitat, amb algun club, amb alguna associació, amb alguna cosa. Què vol dir això? Què vol dir que ho porten a dintre? Ajudar la gent. Quan et poses en alguna associació d'aquestes és perquè ja tens aquest tarannà com a persona. T'agrada col·laborar, t'agrada ajudar, etc. Per tant, marcaven tots un clar perfil diferent de diferents àmbits, perquè també jo sempre dic que si tinguéssim la sort de treure, què diem, majoria absoluta, hi fotem? Vinga. No caldria ser gaire intel·ligent per encabir cada un amb quina possible cartera podria tenir. Tots són grans especialistes, grans professionals, grans entesos, en àmbits molt concrets, i és un equip format per governar. Tenim aquest tarannà, també nosaltres, no n'hem d'explicar sopars de duro. Un equip per governar, aquí està. Si la gent el vol triar, nosaltres el posem a l'aparador, i si la gent el vol triar, nosaltres estem convençudíssims que tenim el millor equip, i ens ho creiem, i ho veiem, i ho comprovem. Aquí estan. Som els millors, i guanyarem. Us han repartit perquè aquesta vegada no he treballat gaire, he vingut aquí de vedet, sempre estem tots currant, però avui m'han dit tu no facis res, tu prepara't i no facis res, i m'han cuidat, avui m'han cuidat. M'he trobat tota la feina feta. Teniu un programa tots a la cadira, encara deu ser calentet de la impremta, aquest dematí el descarregàvem. Una mica de repàs entre el vídeo i tot plegat, doncs m'agradaria fer-li una mica de repàs. Però també, abans de començar-lo a fer, teníem molt clar que són temps de dificultats econòmiques, moltes. L'Ajuntament no està en el seu millor moment econòmic, un altre dels enganys que ens tenia el regidor d'Hisenda, l'única cartera que portava el regidor d'Hisenda, que justament i casualment era l'alcalde, i que ara hem anat descobrint coses que no ens explicava, però l'Ajuntament no està en les millors condicions econòmiques. Per tant, havia de ser un programa com som nosaltres, pensat, imaginatiu,
I ara també no són èpoques de grans infraestructures. Primera perquè, com dic, no hi ha diners, o no gaires, o molt pocs, o el que entri tindrà un problema, perquè heu vist el ritme frenètic de les últimes setmanes a Vilassar. És allò del manual del mal polític, els últims 15 dies fer el que no has fet els últims 4 anys. Hi ha obres per tot arreu i s'estan gastant les partides que estaven previstes per tot l'any. Però, com deia, tocava fer infraestructures, no toca, i a més, afortunadament, no ens enganyem, Vilassar de Mar poques coses li falten. Les infraestructures esportives, la que falta més és el tema teatre, que com heu vist al vídeo, focalitzarem molt aquí amb l'Ateneu, perquè fer un teatre nou seria fer volar coloms, dir que podrien fer un de nou amb les condicions que tots voldríem i que necessita Vilassar. Però, per tant, tocava fer un programa més que mai basat en el tema social, amb les persones i amb aquesta idea que portem. Però en parlaré una mica més endavant. Entrem, i molt ràpidament, amb els 3 grans punts que hem posat en el vídeo, com era la reconversió aquesta de la Nacional 2 en vial urbà, especificant-ho i posant-hi més vegetació, accessius, carril bici protegit, enllumenat, mobiliari i, com heu vist en el vídeo, la figuració que hem fet, tot sempre, si tira endavant, la previsió que té del Ministeri d'alliberar l'autopista. L'altra, la reorganització del passeig marítim, per tal de poder gaudir d'un dels valors més grans que tenim en aquest poble, que és viure de cara al mar i poder passejar a prop del mar, que és el que ens agrada, que sabem que és un espai que és molt utilitzat, però que encara li falta una reconversió, que és la que volem portar, i la famosa connexió amb Premià de Mar, de veure si una vegada per totes també estem convençuts que la farem. I la tercera, com us deia, l'Ateneu, que, com sabeu, també és una entitat privada i ens hi hem reunit i n'hem parlat, fer un escenari, una caixa escènica en millors condicions que aquesta i prioritzar la compra d'una càmera digital de cinema, un projector digital de cinema, per tal que s'hi puguin fer pel·lícules d'estrena i de qualitat, perquè amb el sistema de la càmera que hi ha ara les pel·lícules noves no es poden fer. Tenim aquesta prioritat, vam tenir el compromís amb l'entitat que això ho prioritzaríem i que aquesta sala passés a ser municipalitzada i es pugui fer una reforma integral potent d'aquesta sala. I entrant, com deia abans, en altres àmbits, en el nostre programa, com podreu comprovar, que espero que llegireu, que de fet és un extracte, perquè aquesta gent i les aportacions que han vingut de fora per totes les vies electròniques que posa la base en Laureà, que només es donen que feina, perquè clar, la gent no para d'abocar idees i coses, i vam arribar a l'empremta amb una enciclopèdia així, que el de l'empremta i el publicista es va dir, bueno, esteu bojos, hem de fer un extracte, que és el que teniu aquí, i que si voleu consultar en qualsevol cosa estem a la vostra disposició, però el que tenim al cap en vista d'aquest programa que hem fet i com podreu comprovar, tampoc no és un programa dividit molt clarament en àrees, sinó que nosaltres pensem, com ha dit algú, la Gisela, em sembla, que totes les àrees van molt entrelligades, com és per aconseguir, en definitiva, al final, aquesta millora per les persones lligant esport, salut, serveis socials, etc. i fomentar aquests estils de vida saludable des de la infància fins a la vellesa, i això vol dir passar per totes les àrees, i tenim tota una sèrie d'idees, com són, ens volta pel cap una pista d'atletisme, triatlons intergeneracionals, també potenciar que aquí a Vilassar no n'hi ha, mira que hi ha esports, però el tenis de taula, etc. i els espais públics esportius, posar-hi algun monitor, moltes idees que ja veureu. També, com ha dit el Laureà, en el vídeo, i de la seva mà, us garanteixo que ho aconseguirem, perquè si vam anar fins a Nova York a competir amb el Twitter amb l'Obama, imagineu si no som capaços de ser l'Smart City del Maresme de referència. Volem també un poble on el comerç sigui un dels motors econòmics que... Qui truca? Agafa-la, agafa-la. Això és urgent. Volem un poble, com deia, que el comerç sigui un dels motors econòmics i potenciant aquest comerç de proximitat que ens agrada a la gent de poble, fent accions orientades tant als compradors com als propis comerciants. Volem un poble on la gent es senti segura, amb les policies potenciant la figura del policia de barri perquè tingui més presència a tots els barris. Com deia també l'Apuri, fer una regirada al tema cultura, que hi ha una sèrie de coses que ha de millorar, que ella com a professional i entesa i experta i treballant
amb un ajuntament de referència en aquest àmbit de la cultura, aplicar moltes idees d'aquest ajuntament aquí a Vilassar, que tal com ens ha explicat ens anirien molt bé, i ser una cosa més multidisciplinar potser del que tenim ara. Una de les grans idees també és crear a l'Escola Nàutica la Casa de la Cultura, amb un viver d'artistes on hi tinguin cabuda totes les disciplines possibles. Volem crear també la coordinadora d'entitats, perquè afortunadament Vilassar de Mar és un poble amb un teixit associatiu molt ric, molt ampli, hi ha moltíssimes entitats, però cada una va una mica per lliure i aquesta coordinadora serviria per entrelligar-les, organitzar-les, perquè així poder també tenir millor lligam entre cultures més transversal, cosa que sembla ara una mica són més regnes de taifes. Volem també, i per això també tenim a la Núria, que com heu vist és una experta en temes socials, doncs volem un Vilassar de Mar amb una màxima sensibilitat social, creant una xarxa de voluntariat social, consells locals de serveis socials, treballar amb contundència amb l'erradicació de la violència de gènere, minimitzar l'exclusió social i la pobresa energètica, millorar el servei d'atenció al domicili, és una idea també incorporant el servei de neteja a la llar, bugaderia, fisioteràpia, per totes les persones que ho necessitin, evidentment, i crear també serveis d'àpats a domicili per a gent gran i o persones vulnerables. També hi ha una aposta molt clara per l'educació i els joves, ampliació d'horaris de biblioteca, una nova idea també de crear la regidoria d'infància i joventut, i també una mancança que també volem reblar és implantar el pla d'acompanyament i suport destinat als infants amb necessitats educatives especials. Aquests només són exemples, potser us n'he dit masses, no ho sé, perquè em sembla que m'estic allargant, i ja m'agradaria que us miréssiu bé el programa o ho poguéssiu consultar, perquè de debò que és un programa treballat, és un programa potent i un programa que entenem que seria per millorar i que Vilassar fos el poble que tots desitgem. Però tampoc no ho dubteu, el millor canal de comunicació no és totes aquestes eines que us posem a l'abast, sinó que són les persones que formem part d'aquesta candidatura i que ens posem absolutament a la vostra disposició per tal que ens consulteu, suggeriu, aporteu, reclameu o qualsevol inquietud que ens pugueu fer arribar amb aquesta idea que va encaminada a millorar aquest estimat poble de Vilassar. Aquesta és la nostra força, aquests són els valors de la nostra gent. Gent bona, com us deia, gent qualificada per tirar endavant aquesta bonica tasca del bé comú, la justícia social i el benestar de les persones del nostre poble. Com us deia, gent bona i bona gent. Gent per Vilassar de Mar. Feu-nos confiança, voteu-nos, expliqueu a tothom que som la millor opció, que s'omplin les urnes de paperetes de gent per Vilassar. Gràcies. Ara us ho explico. Ara us demanem res, un palet, 3 minuts de paciència. Ho dèiem abans, de vegades tens la sensació de repetir-te, però és que no ho pots dir d'una altra manera. És un fantàstic equip amb el millor cap de llista. No hi ha una altra cosa. Ara hauríem de fer una cosa, i és, us hauríeu d'obrir una miqueta i posar-vos a les bandes, perquè tornarem a veure el vídeo. I quan hàgim acabat el vídeo us torno a reclamar aquí al davant, sí? Doncs som-hi, veiem el vídeo perquè us n'aneu amb el record de tot allò que hem explicat. Soc en Joan Roca i encapçalo el projecte Gent per Vilassar de Mar. Els últims 8 anys he estat el primer tinent d'alcalde i he portat a terme les millores dels espais públics i del medi ambient del nostre poble. En la mateixa direcció, però amb una manera de fer diferent, perseguirem el mateix objectiu de dotar Vilassar de Mar de les infraestructures i instal·lacions necessàries.
Ara estic amb gent per Vilassar de Mar. T'hi sumes? Volem un model on el sector social, educatiu i de salut vagin de la mà. Un model integral. Volem solucionar problemes, però també prevenir-los. Destinarem tots els nostres esforços als col·lectius més vulnerables per minimitzar les seves dificultats i oferir-los-hi recursos socials. Ara estic amb gent per Vilassar de Mar. T'hi sumes? La forta aposta que hem mostrat els darrers anys per impulsar i reinventar les tradicions festives de Vilassar de Mar seguirà sent una gran prioritat pel nostre poble. També continuarem donant suport als joves en la construcció del seu projecte vital i futur professional. Les beques de música, el zero recuperat anualment i el servei de mobilitat internacional que vam aconseguir en la nostra gestió municipal només és el principi de moltes altres accions que posarem en marxa per augmentar la participació juvenil. Ara estic amb gent per Vilassar de Mar. T'hi sumes? Fomentarem els estils de vida saludable, així com l'autonomia de les persones en la seva execució des de la infància a la vellesa. Soc de gent per Vilassar de Mar. T'hi sumes? Vaig prometre que posaríem la tecnologia al servei de les persones, i així ho vam fer. Però encara queda molta feina per fer. Treballarem perquè Vilassar de Mar sigui l'Smart City de referència a la comarca. Farem de la transparència la nostra bandera i engegarem processos participatius en la presa de decisions. Aproparem la cultura i les arts a tots els vilassarencs i vilassarenques. Soc de gent per Vilassar de Mar. T'hi sumes? Augmentarem la seguretat viària amb controls intel·ligents i crearem un carril bici per incentivar el seu ús entre els vilassarencs. Soc de gent per Vilassar de Mar. T'hi sumes? Junt amb altres companys responsables d'altres regidories i amb totes les persones que s'han sumat a gent per Vilassar de Mar, hem engegat aquest projecte polític per continuar treballant pel poble. Ara, però, amb una nova visió. Una visió que té com a protagonista la proximitat, la humilitat i la transparència. Dotarem Vilassar de Mar de modernitat i confort, fent del Nacional 2 un passeig urbà, tot reconvertint la seva façana marítima. Volem un espai lliure al passeig marítim perquè tothom hi pugui circular còmodament i que l'Ateneu sigui una sala de teatre i cinema digital. Perquè estimem Vilassar de Mar, volem un poble on les persones i la seva qualitat de vida siguin la seva màxima prioritat. És l'hora de sumar per un futur millor i fent-ho de l'única manera que entenem, parlant, interactuant i sobretot escoltant-vos. A Vilassar de Mar tots sumem! Bé, només dir-vos dues coses per acabar i convidar-vos, com ho farem ara al final, el refrigeri, el pica-pica, el còctel de gentilesa per haver aguantat tota aquesta estona amb les ganes que ho heu fet. Heu aplaudit molt durant tota l'estona i jo crec que vosaltres us mereixeu el seu aplaudiment. Però recordeu també el que dèiem al principi i el que també ha dit en Joan en les seves paraules. Això comença avui perquè és el primer dia de campanya, el projecte no, i acaba el dia 24 al vespre quan a partir de les 8 comencem a conèixer resultats de tot arreu. Feu córrer el boca a orella, parleu amb la gent, expliqueu que sou gent de Vilassar, que teniu gent per Vilassar, que vol treballar per vosaltres i amb vosaltres. Fa molts anys, el Jesús Hermida, que s'ha mort aquesta setmana, m'explicava un dia a Televisió Espanyola, jo era molt jovenet i començava en aquell moment i ell ja era un monstre de la comunicació. I em deia, Quico, déjate de tonterías. Lo importante es cómo se empieza y cómo se acaba. En medio, haz lo que quieras. Doncs és això. Allò que comença bé ha d'acabar millor.
Gràcies per acompanyar-nos. Molt bé, em diuen a més que us comuniqui que a part del pica-pica d'avui, el dia 22, el dia de tancament, us conviden a Camp Visa en un acte final de campanya en què també hi haurà tiberi i concert. Així és que us esperen a tots. Gràcies. Bé, ens acompanya Joan Roca, que avui ha fet la presentació de la seva candidatura de Gent per Vilassar i s'ha presentat com a cap de llista. Primer de tot, m'agradaria que si es poguessis fer una valoració d'aquest acte. Una valoració molt positiva. Estem molt orgullosos, molt contents, perquè la sala plena, sense portar cap vedet de fora, només amb gent del poble, gent interessada en el projecte, perquè si no ja sabem que la sala Ateneu costa molt d'omplir. Fins i tot altres partits han portat primeres espases de la política i han anat a la sala Carrau, que aquí són 4 files. Nosaltres hem omplert sala amb gent del poble, que és el que és. Gent per Vilassar de Mar, aquest és l'objectiu, aquesta és la intenció. Només pensar en les persones del poble i fora de tots els paraigües de partits polítics i imposicions que no siguin del propi poble. Vostè no és nou en política, ja ve de l'equip actual de govern. Actual no. Ha format part l'equip actual té 4 regidors. Ha format part de l'equip de govern, per tant té trajectòria política, té experiència a l'Ajuntament. M'agradaria si pogués fer breument una valoració d'aquests anys dins l'equip de govern d'actuacions que s'han fet. Home, com hem mostrat aquí en el vídeo, nosaltres portem com a valor tota la feina feta aquests 8 anys. Hem fet una feinada. Penseu que vam entrar el 2007, any que tothom posa com a inici de la crisi. I si mirem aquests 8 anys, malgrat la crisi, la transformació que hem fet al poble, doncs precisament, bàsicament, aquests 5 regidors cessats per l'alcalde. Penseu que entre el DS i jo portàvem tot el tema urbanístic i el tema de mobilitat i de carrers i d'espais públics, que ha sigut una gran transformació, parcs infantils, peatonalitzacions, etc. Les festes populars i joventut que portava el Jordi, l'Aureala Comunicació, que ha estat premiada per tot arreu, i l'atenció ciutadana, la Núria Serveis Socials, gent gran, érem les regidories amb més càrrega de feina, més potents i que han fet més transformació aquests 8 anys i que ha acabat com ha acabat. Vostè feia referència ara que ha acabat com ha acabat, durant el seu discurs també parlava de les encontres que ha tingut amb l'actual alcalde i una de les coses que deia és que vostès no estaven d'acord en què segueix la manera de decidir el cap de llista, si parlem del grup de Convergència i Unió que vostès no hi formen part. En aquesta línia m'agradaria preguntar com s'ha decidit el cap de llista i els números en l'ordre de la llista de Gent per Vilassar, com ha anat aquest? Gent per Vilassar no hi ha jerarquies. Gent per Vilassar, tots del primer a l'últim, tots tenim la mateixa capacitat de comandament i ho vam posar en comú l'experiència de la gent que en formava part i la joventut i la disposició i la disponibilitat, etc. I dintre d'aquesta valoració feta en conjunt i sobretot guiada, per què no dir-ho, no ens enganyem, pels promotors d'aquesta candidatura, es va decidir els números, com he dit en la presentació, que si us hi fixeu bé no cal ser gaire intel·ligent per veure clarament que és una llista preparada per governar. És una llista que veu que pot guanyar, que creu que pot guanyar i que seria molt fàcil poder donar les carteres a cada persona que forma part de la llista perquè és gent molt experta, gent molt preparada i gent molt bona. I a més, com he dit, molt bona gent. Per tant, es va fer per votacions, ho va decidir la militància? No, votacions no. La militància som els que som. La gent, com he dit abans, la pròpia gent de la candidatura i altra gent que no en vol formar part de la candidatura però que ens han ajudat i la van fer, digue-li assemblea o digue-li com vulguis, i van fer, amb harmonia i consens, vam decidir, pràcticament cada un es va posar en el seu lloc, menys jo, que a mi, com aquell que diu, m'hi van empènyer i m'hi van posar. Vull dir, en aquest cas no va haver-hi absolutament cap mena de conflicte, en faltaria més. Durant l'acte hem vist un vídeo on vostès mostraven algunes de les actuacions que ja s'han fet i alguns dels projectes que volen tirar endavant. Vostè també n'ha mencionat alguns. Ens agradaria si pogués resumir, per exemple, quins són els més importants o quins són els pilars bàsics del seu programa. Bueno, els pilars bàsics són 2, que és Vilassar de Mar i les persones. Arrel d'aquí, ja, com he dit abans, les àrees no estan molt encasillades, tot va entrellaçat perquè creiem en això, en que donar uns estils de viles saludables a tota la gent i això va lligat amb esport, amb gent gran, amb joventut, amb educació, va tot molt entrelligat. Per tant, és un programa molt interessant, jo penso que innovador en aquest aspecte
Però a banda d'això, i també molt centrat, perquè toca amb el tema de serveis socials, que tenim a la Núria, que també és una experta, i altres que també formen part de l'equip, està molt centrat en això, però portem també 3 productes estrella que surten una mica d'això, diferenciats de tot el que és aquest gruix entrellaçat del programa, com són la urbanització de la Nacional 2 i convertir-la en un passeig, en una trama, en una via més urbana, més tranquil·la, més pacífica, amb accessos, amb mobiliari, amb vegetació, etc. El passeig marítim amb connexió amb Premià, però amb una ampliació i donant més vida de viure de cara al mar i poder-hi passejar millor, i aquí la pròpia sala de l'Ateneu, que hem parlat amb la sala i volem prioritzar també posar un projector digital per fer pel·lícules de qualitat i tot el que és a l'escenari, mentre les circumstàncies ho permetin, donar millors condicions tècniques al teatre, que per tenir un millor teatre de més qualitat. En aquestes eleccions es presenten 9 candidatures, es preveu que probablement hi hagi un ajuntament bastant dispers, no sabem si hi ha majories absolutes o no, però en cas de ser-hi seran més difícils d'aconseguir i per tant s'albira un horitzó en què faci falta pactar o arribar a acords amb algun altre partit. En aquesta línia, què hauria de complir, quines condicions hauria d'això de complir els partits polítics que li demanessin la confiança o que li demanessin a gent per Vilassar formar govern? No sé si ha quedat molt clara la pregunta, és a dir, si algun altre partit, què hauria de complir, quines característiques hauria de tenir? Parlo en general, tinguent en compte tots els partits. D'entrada, com em sembla que tu mateix t'ho he dit alguna vegada, perquè a més no només tu, és una pregunta que es fa la gent, entre altres coses, per aquest cert diguem-li morbo o expectació que hi ha al haver-hi 9 llistes i a més que les circumstàncies no només de Vilassar, que a més hi sumen, aquesta previsió de que pugui ser dispers no seria gens descabellada, seria molt probable. A partir d'aquí, l'aritmètica, una dirà, 2, nosaltres com ha quedat demostrat, esborrem passat, som persones dialogants i estem oberts en funció de l'aritmètica que hi hagi, a dialogar amb tothom només faltaria. Ara també haig de dir que prèviament tampoc hem parlat amb ningú, perquè creiem, a part que anem molt enfeinats, perquè som un partit de novíssima creació i anem amb el timing supermarcat i no tenim temps, anem fent moltes reunions amb gent, amb entitats, associacions, etc. Pels partits polítics ens els deixem pel final, perquè a vegades també tot el que puguis parlar és paper mullat davant de l'aritmètica que pugui sortir de les urnes. Això no vol dir que, això sí, gent dialogant, oberts a tothom, però també hi ha certes aliances que ja es preveuen que serien molt complicades. Doncs bé, moltes gràcies i enhorabona per l'acte. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres i a la vostra disposició.